Personalment crec que el fet de participar en una comissió de trobada és molt més que el anar a fer la feina, no? O pensar activitats, perquè al final la part que enriqueix a la persona i a nosaltres com a monitores d'esplai és poder compartir i poder aprendre i conèixer altres realitats, altres centres i altres persones que al final fan el mateix o coses molt similars a les que tu fas amb un entorn molt diferent. I al final també és molt divertit perquè pot ser una comissió, a mi em va passar, coneixes amb algú amb qui connectes molt que potser no l'havies vist mai i després, quan te'l tornes a trobar en altres coses del moviment o amb un curs residencial, mai pots evitar comentar les anècdotes i les coses que al final no estaven previstes i que sí que passen fora de l'estrictament planificat, no?